La grua va arribar al segon pis i el bomber automàticament, quan aquesta s'aturà, entrà per la finestra. No hi havia ningú dins. Tornà a muntar a la màquina i apretar un botó per a seguir cap amunt. Tenia molta pressa. Però la lentitud en què es movia aquell gegant provocava una angoixa terrible. La impaciència d'aquell valent oficial es notava en els moviments del seu cos, perquè el foc seguia menjant terreny. Al tercer pis va parar per ajudar a eixir a un home amb cara d'haver passat per una de les pitjors situacions de la seva vida. Al pis 4 va recollir una parella de vells, probablement asiàtics, també molt preocupats. Ell duia uns pantalons de quadres blaus i blancs i ella un cridaner vestit roig. I és ahí quan el dubte va fer presència en el bomber. L'espai a la grua era reduït i començava a moure's, però quedava encara un pis més. El dubte va durar un instant, però no es podia vacil·lar i havia que continuar. Ja camí del cinquè, es veia com una mare amb el seu fill menut s'ofegaven, quasi sense poder respirar, envoltats pel negre fum que sortia com un huracà d'aquella trampa mortal. I sense poder suportar-ho més, saltaren a la grua. Els estava agraïda per haver-la convidat a anar amb ells a aquell concert. No coneixia aquells artistes. Potser sí que n'havia sentit alguna cançó a la ràdio, però sincerament no ho recordava. Encara que hi havia que fer molta cua per poder entrar al pavelló, finalment l'espera no va ser tan llarga i, fins i tot, van poder prendre's un refresc abans que tot comencés. Quan el grup va eixir a l'escenari, els crits d'alegria van ser unànimes. Ella es va quedar sorpresa que tanta gent els conegués. En algun moment de la nit es va girar per a mirar de reüll a les persones que tenia a la dreta i va veure com se'n sabien les cançons que sonaven de memòria. El concert es va acabar amb un aplaudiment etern del públic i ella els va demanar als companys si li podrien deixar algun dels àlbums del grup. La grua va arribar al segon pis i el bomber automàticament, quan aquesta s'aturà, entrà per la finestra. No hi havia ningú dins. Tornà a muntar a la màquina i apretar un botó per a seguir cap amunt. Tenia molta pressa. Però la lentitud en què es movia aquell gegant provocava una angoixa terrible. La impaciència d'aquell valent oficial es notava en els moviments del seu cos,
perquè el foc seguia menjant terreny. Al tercer pis va parar per ajudar a eixir a un home amb cara d'haver passat per una de les pitjors situacions de la seva vida. Al pis 4 va recollir una parella de vells, probablement asiàtics, també molt preocupats. Ell duia uns pantalons de quadres blaus i blancs i ella un cridaner vestit roig. I és ahir quan el dubte va fer presència en el bomber. L'espai a la grua era reduït i començava a moure's, però quedava encara un pis més. El dubte va durar un instant, però no es podia vacil·lar i havia que continuar. Ja camí del cinquè, es veia com una mare amb el seu fill menut s'ofegaven, quasi sense poder respirar, envoltats pel negre fum que sortia com un huracà d'aquella trampa mortal. I sense poder suportar-ho més, saltaren a la grua. Els estava agraïda. Els estava agraïda. Per haver-la convidat a anar amb ells, per haver-la convidat a anar amb ells a aquell concert. A anar amb ells a aquell concert. Punt i seguit. No coneixia aquells artistes, no coneixia aquells artistes, potser sí que n'havia sentit alguna cançó. Potser sí que n'havia sentit alguna cançó. A la ràdio, a la ràdio, però sincerament no ho recordava. Però sincerament no ho recordava. Punt i a part. No ho recordava. Punt i a part. Encara que hi havia que fer molta cua, encara que hi havia que fer molta cua, per poder entrar al pavelló,
per poder entrar al pavelló, finalment l'espera no va ser tan llarga i finalment l'espera no va ser tan llarga i, fins i tot, fins i tot, van poder prendre's un refresc. Van poder prendre's un refresc abans que tot comencés. Abans que tot comencés. Punt i seguit. Quan el grup va eixir a l'escenari, quan el grup va eixir a l'escenari, els crits d'alegria van ser unànimes. Els crits d'alegria van ser unànimes. Punt i seguit. Ella, es va quedar sorpresa. Ella, es va quedar sorpresa. Que tanta gent els conegués. Que tanta gent els conegués. Punt i a part. En algun moment de la nit, en algun moment de la nit, es va girar per a mirar de reüll es va girar per a mirar de reüll a les persones que tenia a la dreta. A les persones que tenia a la dreta. I va veure com se'n sabien les cançons i va veure com se'n sabien les cançons que sonaven de memòria. Que sonaven de memòria. Punt i seguit. El concert es va acabar amb un aplaudiment etern. El concert es va acabar
amb un aplaudiment etern del públic i ella, un aplaudiment etern del públic i ella, els va demanar als companys si li podrien deixar algun dels àlbums del grup. Si li podrien deixar algun dels àlbums del grup. Punt i final. Ara el repetiré tot sencer. Els estava agraïda per haver-la convidat a anar amb ells a aquell concert. Punt i seguit. No coneixia aquells artistes, potser sí que n'havia sentit alguna cançó a la ràdio, però sincerament no ho recordava. Punt i a part. Encara que hi havia que fer molta cua per poder entrar al pavelló, finalment l'espera no va ser tan llarga i, fins i tot, van poder prendre's un refresc abans que tot comencés. Punt i seguit. Quan el grup va eixir a l'escenari, els crits d'alegria van ser unànimes. Punt i seguit. Ella, es va quedar sorpresa que tanta gent els conegués. Punt i a part. En algun moment de la nit es va girar per a mirar de reüll a les persones que tenia a la dreta i va veure com se'n sabien les cançons que sonaven de memòria. Punt i seguit. El concert es va acabar amb un aplaudiment etern del públic i ella, els va demanar als companys si li podrien deixar algun dels àlbums del grup. Punt i final. La grua va arribar al segon pis i el bomber automàticament, quan aquesta s'aturà, entrà per la finestra. No hi havia ningú dins. Tornà a muntar a la màquina i apretar un botó per a seguir cap amunt. Tenia molta pressa. Però la lentitud en què es movia aquell gegant provocava una angoixa terrible. La impaciència d'aquell valent oficial es notava en els moviments del seu cos, perquè el foc seguia menjant terreny.
Al tercer pis va parar per ajudar a eixir a un home amb cara d'haver passat per una de les pitjors situacions de la seva vida. Al pis 4 va recollir una parella de vells, probablement asiàtics, també molt preocupats. Ell duia uns pantalons de quadres blaus i blancs i ella un cridaner vestit roig. I és ahí quan el dubte va fer presència en el bomber. L'espai a la grua era reduït i començava a moure's, però quedava encara un pis més. El dubte va durar un instant, però no es podia vacil·lar i havia que continuar. Ja camí del 5è, es veia com una mare amb el seu fill menut s'ofegaven, quasi sense poder respirar, envoltats pel negre fum que sortia com un huracà d'aquella trampa mortal. I sense poder suportar-ho més, saltaren a la grua,